El cutis blanc. Paparets, paparets. Molt bé, Celina. Molt bé. El cutis blanc, paparets, paparets. Molt bé. Vinga, som-hi, carregues. Bésame, bésame mucho.
Quiero tenerte muy cerca, mirarte en tus ojos y tenerte junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti.
mis lang, ja mis vermet, juhtus siiret on tiulat. Tarju pinnal, taas rõõru, suhe tõve ja pärsa ja. La moju, aga rivala uke liie ja kumprava, kustada jees pare mutra otsuse Thank you.
infants en tenien prou a tres frases fetes que havien après d'antics comediants, històries d'amor, somnis de poetes, no en sabien més. Tot seguint, i amb una miqueta en via de premi, no? Perquè el temps ens apreta, temps, pitjors temps, i que malament el sabíem, el sabíem aprofitar a vegades. Tot seguint, i per tots vostès gustosament, Boig per tu. Thank you.
Thank you.
cosas que te digo, no repitas jamás por compasión, une tu labio al mío y estrechame tus brazos. Fixa't que els anys que fa que tenim l'Ateneu, doncs ja se podria treure un número així pel damunt, però no cal. Bé, us agraïm la vostra presència. Avui sembla que el dia bo ha fet que la gent doncs, vagi a donar el tot, desitjar la millor sortir. I aquí a l'Ateneu doncs, som els que som, però us agraeixo molt que sigui. Tampoc no tenim la cantant, i avui pensava que ens cantaria l'Anna, l'Anna que canta molt bé, m'agrada molt quan canta, una de francesa que m'encanta, però l'hora ens parla. Ah, si vols cantar, doncs. Quan vulguis te la cantaré. Eh? Quan vulguis te la cantaré. Avui? No. Oh, ara, per tot. Sí o no? Avui t'explicaré alguna cosa, però una cançó. Ah, vols cantar? Vols explicar-ho? T'explicaré alguna cosa. Vinga, que anem a començar el que totes, doncs. Amics i amigues, i els músics que doncs, estan refrescant allà fora, us demanaria, sisplau, una mica de silenci, perquè ens han demanat el silenci nosaltres. Ara demanem que els músics també facin mutis pel foro, que es diu vulgarment. Tampoc no hem tingut el saxofonista, l'hem trobat a faltar encara, que doncs, tenim d'altres que ho fan molt bé. Bé, sense més preàmbuls, passarem a contar un conte que en principi havia de ser un conte de Sant Lucià, un conte que és la prolongació del priorat. Del priorat parlaria d'un personatge de les persones del priorat. Però clar, resulta que m'ha sortit una mica novel·lat i és una mica llarg. I no és per dir aquí a l'Ateneu, o almenys de moment. Potser un altre dia potser ho podria fer si l'assistència fos prou atenta i ho desitgés i ho tolerés, perquè el que hem de demanar és tolerància a tots vostès per l'amabilitat que tenen de vindre's a escoltar. Aquesta vegada, avui llàstima que no he portat un conte que tinc fet o barris d'Altafulla, perquè hi ha una senyora d'Altafulla, molt amiga nostra, de fa molts anys, tenien un bar-restaurant a Altafulla i es veïna de casa nostra. I llàstima que no he fet, però si seguiu venint, ja parlarem d'Altafulla, eh? Perquè jo de tant en tant m'agrada dir alguna cosa d'Altafulla. Molt bé. Aquest conte que us vaig a dir avui versa sobre armes de foc, però no us penseu que sigui cosa de l'altre món. És titulat El pistola. I ara passo a com se diu? Passo a treballar, a treballar. Eh? Perquè això és molt... Això és molt teu, perquè a tu t'agrada molt i cap se feia punyetero i jo vaig directament per feina. Perfecte. Va. Jo mai he vist, se sent bé, no? Massa, potser. Sí, molt bé, molt bé. Jo l'he vist, jo mai l'he vist, però me l'imagino. Per haver-lo sentit comptar a casa meva més d'una vegada. Es veu que fa molts anys, quan arribaven els dies de la fira per l'Espluga de Francolí, per Sant Vicenç, una fira que ja fa
vora 500 anys que es va, sense interrupció cada any. A l'hivern, més fred i cru, de rabies del mes de gener, arribava a casa nostra un home vetust, alt i vetust, al portal de casa nostra. Donava el crit, ja de cada any, i demanava estada, com cada any, des de feia molts anys. I nosaltres, o sigui, els meus pares i avis, més aviat primer les avis, després l'avi, després el meu pare, i donaven estada a la Pallisseta. La Pallisseta és aquell lloc on guardem els pagesos, a casa de pagesos, sempre portem la palla del casco de l'animal de tir, o sigui, de la mula, dels conills, se posava a les gallines, a la xoll del cosino, la palla era molt important. I teníem sempre la Pallisseta plena, i a la Pallisseta hi dormia el gos. I en cap cas, doncs, aquest senyor que venia cada any, a vegades va dir, nen, si no et portes bé, t'enviarem a dormir a la Pallisseta. Jo no hi he anat mai. Però aquest senyor que venia, sempre dormia a la Pallisseta. Un dels tres personals que més el definia, segons contava el meu avi, era que duia una gran faixa. Abans, tothom em portava de faixa, perquè salvava els ronyons de les feixugues feines que llavors realitzaven, i era a la vegada abric i servia també de buixaca o magatzem, a saber, petaca, encenedor o llumins, que no pels diners, perquè llavors corrien les monedes de coure, de plata o d'or, i aquest imprescindible a tot home que es preciés. Tothom portava un ganivet a la faixa. Això ho heu consistit. Hi ha moltes cançons que també parlen. Bé, evidentment, aquests ganivets desplegables, de carraca, crac, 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 que n'hi havia de molt grossos, que se'n deien fates. Fates. Jo crec que eren amants de fusta, o de naca, o d'ivori, fins i tot treballats amb filigranes. Potser heretades, aquests ganivets, heretats dels moros, quan van estar per aquí. Tots ells eren superesmolats, doncs una de les distraccions que tenia el personal d'aquell temps era esmolar les eines de tall, ganivets, tisores, destrals, fals, el treballar de fora, talles, cerdes, sorracs, trills, tot ho esmolaven ells. Hi havia pedres d'esmolar i llimes, per les cases. Això no vol dir que eren, això vol dir que eren experts afiladors, sobretot del ganivet que portaven. Imagineu-vos haver d'esmolar un trill que era l'eina que fèiem servir per batre. O sigui, després quan parles tu, i després també parlarem amb la meva esposa, que també de tant en tant m'agrada parlar amb ella. No, quan tu ho dius. Llavors vindré jo, i també parlarem amb la meva dona. Bé, gràcies per l'atenció que teniu. O sigui, llavors la gent afilava tots aquests estris i eren experts afiladors, sobretot del ganivet que portaven a la faixa quan anaven despedits, que es deia, i ho duien al senalló, al cimader o al senatge, al cap. Tornem a les faixes que, entre d'altres coses, servia també pel mocador. Aquests mocadors grossos, a quadres, generalment de color blau, i també, segons es veu, la feien servir a la faixa per amagar dintre dels seus múltiples plecs les armes de foc. Aquí ve una mica aquest conte. Les armes de foc, aquell que en tenia. Llavors, n'hi havia, sembla mentida, però n'hi havia força. Pistoles de gallet, pistoletes i, d'un i tot, cols de tambor, giratori, aquells famosos de la conquista americana de l'Oest. Aquí no es calien cartutxeres. Si caben a la caixa, ja està. Amèrica es treia la cartutxera. Aquest darrer era el cas que definia l'home que ens ocupa. Es veu que portava amagat a l'interior de la faixa, sempre que venia a casa, un pistoló enorme dels que feien famosos més tard les pel·lícules de cowboys. Ell n'estaria cofoi perquè en feia a l'art.
Ells ne feien gala, que portava aquella pistola a casa, tothom ho sabia. Bon. El darrer que vingué, es va fent gran, ja parlo dels meus avis, del meu avi, del meu pare, jo ja no vaig conèixer. El darrer que vingué a la fira es va deixar voluntàriament o no aquell pistoló enorme, tan amedrentador que els de casa van anar a amagar de seguida, fora compromisos i més que res per si aquell home tornava a aquell semi desconegut a cercar-lo perquè cuidar-lo. Potser se'l va deixar descuidar, però no va tornar. No fou així. I es quedà a l'estable de casa, amagat anys i anys, sense donar-ne notícia a ningú, perquè clar, anar-me de foc, i més en temps de Franco, i vaig néixer el 45, temps de Franco total, imagina donar-me en una casa, imagina. Doncs bé, ningú, ni jo, tampoc no sabia res. Com que podria ser, i menys a mi, clar. Fins que ja, per una d'aquesta antiga casa, el pare em feu esperar. Ja era molt gran, molt grandet, ja estàvem casats. Quan se va veure d'aquesta casa, el pare me'n va fer esment. Em digué que el tenien amagat a sobre dels camions de fusta, evidentment, els espais que queden entre viga mestra i els revoltons, o vés a saber ben entafonat que estaria, perquè, per molt que el vaig tancar, tot i que no disposava ja de més temps o gaire temps, havíem d'entregar la clau, aquella clau rosa, recordeu aquells claus de les cases entranyables que cloia la porta, doncs aquell pistolot no va aparèixer. El meu pare potser no el recordava allò, o potser fou el padrí qui l'amagà, però jo crec que no va voler que en sortís a la llum. El meu pare segurament que devia dir, no et direu res, punyetero, tot i que, i que quedaria allí aquella casa més a saber si els nous propietaris o els paletes a fer reformes el desenterrarien. Potser fou el millor per mi, degut a la meva joventut. Llavors encara, clar, també he sigut jove com molts. Ara... I el perill que podia comportar un arma d'aquest calibre al meu abast. De totes maneres, sempre l'he tingut en el subconscient i moltes vegades ha format part del pistolot aquest d'episodis somiats despert o dormint, somiant com a estri, arma propera i familiar, encara que mai l'hagi vista. Pensava que potser seria igual a una que manejàvem, aquesta sí que era real, una que manejàvem de petits, un veí de tros del costat, jo, que teníem pràcticament la mateixa edat, ell és un any més jove, que teníem guardada o amagada a l'era sota d'un rodet vell de pedra, per cert que era propietat nostra, encara que estava a casa d'ell, bueno, aquestes coses que hi ha. I que destapàvem la traiem i jugàvem amb ella, amb la pistola, a plaer, pistolot, que encara que l'havíem de portar dues mans. Encara que l'amo, que era l'altre xicot, i tant, perquè tot el temps la disposava, era l'altre i no jo. Però bueno, si jugàvem. O com una altra arma desmanegada a inservible, que ja més grandet vaig trobar fent de manobra a l'estable d'una casa gran. En deien a Cal Nicolau. Ara ja no hi ha ningú de l'escola aquí, potser que sàpigui que Cal Nicolau era aquella casa que feien els remolcs d'Irama. Si se'n recordeu, els famosos remolcs d'Irama, feien màquines de segar i llavatre. Era una empresa i tenia una casa pairal molt important i nosaltres la vam reformar per després posar la primera fàbrica de refacli que es va fer gran a l'Escuda i jo treballava allà de manobra. Aquesta casa estan emparentats amb Cal Nicolau, que no li dà, estan emparentats al regidor que va venir molt aquí a l'Ateneu, que es deia Prats. El regidor Prats, que és professor al Turó. Bé, llavors era un d'aquells estables que a la fira de l'Espluga, passant Martí, que us he dit abans, llogaven als ramblers, llavors llogava per ubicar el bestiar volat que es posaven aquí mateix per la venda dels pagesos de poble. Les cases grans, que tenien grans estables o corrals, llogaven als ramblers, ramblers es diu aquells tractants de bestiar, mules, cavalls, rucs, ases i aquestes coses, i
he vist que s'ha arribat. Què actuaràs després? No? Bé. Molt bé. Doncs bé, això, doncs, allà era un estable molt gran i van fer aquestes reformes i com que jo la vaig trobar. O sigui, aviam com ho dic. I, val? Sí. Bé. Com que ens la van passar demà a mà, jo la vaig donar als altres que allí la donava, ja no sé què se'n va fer. O si per temor, un arma era un arma, i més en aquests temps de dictadura, encara que estava feta molt bé, es va tornar a deixar sobre la gran jàssena a on era, damunt de les antigues menjadores d'aquell estable. O sigui, us vaig fent, comptant les vegades que he tingut un arma que, doncs, a les meves mans. Vet aquí la història del pistolot que ens ha portat a través de la meva vida per diversos episodis autèntics, perquè dels imaginaris, això sí, avui, molts no els en faré pas esment. A vegades te crio, penses que aniràs a la guerra, que faràs no sé què, que has de tindràs una pistola, aquestes coses. Suposo que les nenes pensaven d'una altra manera, però els nois pensaven molt en aquestes coses, no? Havia acabat la guerra, nosaltres, bé, en fi. Molt bé, sí que avui dius el contacte que vaig tenir amb una altra pistola, aquest cop automàtica. Aquest cop era una pistola automàtica preciosa, perquè ho són de veritat, són armes, són increïbles, són matemàtiques, són... És una creació de la tècnica, i ho són. I el cens era precisa i en perfectes condicions d'ús. Aquest noi, tenia un amic meu de l'infància fins a la seva mort. Aquest noi es va llevar la vida. No pas amb l'arma que disposava, no. La qual muntava i desmuntava amb els ulls tapats, en escassos segons. L'agafava, clac, la treia, tot el desmuntat, amb els ulls tapats, eh? I tal era la seva destresa. Doncs mira, es va, de cap d'uns anys, es va penjar d'una viga. Fixa't tu, ja ben gran. Era solter i era raro i mira. I jo, quan ja feia molts anys que no ens veiem, ja feia molts anys que jo estava a Tarragona, ja no teníem contacte, i que també haguera pogut demanar algun consell, de dir, mira, em passi això, va dir, va tenir el seu pare ingressat a la residència, i a la residència sempre li demanava un calés. Clar, ell era un xicot que, justet, que també treballava, quan treballava, quan no treballava, i en fi, i anava just a diners, i aquella gent tant demanar-li, però quan tenia propietats, podia haver volgut alguna propietat, però no. Diu, un dia li va dir un cosí meu, que sempre anaven junts, que també l'escoltarà. Sempre volien servir els junts als bars, i sí, i li va dir, ara escoltaré, i ara els pagaré mai més. Collons, l'endemà de trobar menjar. Bé, aquesta és una altra història d'una pistola d'aquestes que us dic, parlant de pistoles. Bé, ja, aquí sí, ja a la mili vaig tornar a tenir contacte amb armes de foc per l'evidència del servei, com tots els Mossos que han fet el servei militar. Però la meva companyia, jo vaig ser l'administrador de tot l'armament que disposava. Jo era el Formiel. Tenia les claus dels candaus i les portes dels cendres de les 6 pistoles del capità, de la munició que s'emprava al tir i fins i tot les caixes de les granades de mà. Qui m'ho havia de dir? Imagineu-vos. Malgrat tot, i sent del dipositari, mai vaig manllevar ni una sola bala. Tot i les caixes que vaig arribar a manejar. A disposició meva. Tanmateix, distribuïa també el pa, els xuscos, les mantes, els llençols, els matalassos, el forriel, sabates, roba, etc. Així com també passava als soldats tots els serveis pertinents, imaginàries, guàrdies, el polvorí, el principal, servei de neteja, de cuina, etc. Cada dia, en formació, la gent i jo, al costat del sergent de setmana, donava els noms dels soldats pertinents i els serveis que li tocaven. També regulava per pista els passes dels pernocta i de tots els caps de setmana de la gent que lliurava que volien anar a casa, generalment a Barcelona. Això em portava força de llit. Tothom volia lliurar i no era pas possible. Veto aquí
l'obra aquesta que tenia, que si hagués volgut fer diners, que diguem-me, n'haguera fet, però la veritat és que mai vaig fer trampes amb ningú. Tenia unes llistes i les meves llistes se respectaven. Algú, si es posava malalt, era molt diferent. D'arma pròpia, doncs, de foc, no n'he tingut mai. Malgrat això, ja s'acaba, eh? Malgrat això, vaig tenir lleugers contactes amb algun vaixell. Abans d'anar al servei militar, jo treballava de paleta a Tarragona els diumenges al matí, aprofitava per fer remeios, que aquests sí que els coneixes, perquè ja parlo de Tarragona i més de, bueno, clar, de fa molts anys. I remeios se'n deia. Un personatge conegut pel que feia treballs, el diumenge al matí, veus, aprofitava, treballava tota la setmana, en aquell temps potser treballava pel Carcoler, no recordo, després vaig treballar per altres, fins a la mil, i llavors ja vaig deixar de fer de paleta i ja vaig començar amb altres històries. Però en aquell temps feia remendos i els diumenges aprofitava per fer remendos, i en aquest cas de l'arma, perquè també en feia per altres senyors, per exemple el campaner de Tarragona, me'n recordo que tenia diverses cases, un home gros, deia el campaner, potser el Jordi el coneixia, el campaner de Tarragona. Doncs aquest era el senyor Malé, el sastre Malé. Recordeu, l'avi del famós alcalde, de l'alcalde Malé, de la qual regidor de l'Ajuntament. Doncs bé, jo li arranjava diferents desperfectes, tots els que li sortien al seu mas, dit Marlies, a tocar del camp d'aviació, carretera de Reus, sobre l'alçada del Pi Gros. No sé si ho recordeu, aquell emblemàtic i enorme pi. No sé si encara hi és o no hi és, potser l'entrem pels avions, no sé, però hi havia un pi enorme i abans d'arribar a aquell pi hi havia el mar Riera, que encara ja tampoc no existeix perquè el terreny ja s'ho ha quedat. Me'l va dir el xiquet del Moler, que està ara a l'Ajuntament, me'l va dir que aquell mas ja havia desaparegut del mapa, es veu que van fer pistes per aterratge d'avions. Bé, tant és així que tenia molt bona relació, jo hi anava cada diumenge pràcticament, feia moltes feines allí, i tenia molt bona relació amb el mesurer, el qual també em corresponia l'amistat i em permetia accedir amb ell a l'intríngulis del mas, però jo el coneixia tot, a part del que treballava també, però doncs estables, bodegues, estances i també armes. Tenien bandes, que no recordo quantes. Eren escopetes de cartutxos per caçar dins de la finca. Un dia, en acabar d'esmorzar, que regàvem aquells esmorzats, els regàvem d'aquell vinet blanc que produïa la finca, un vi blanc Camp de Tarragona, que ja mai més ha pogut degustar enlloc del bo i natural que era, us ho prometo. Era un vi, fixeu-vos, tocant el camp d'aviació i feien un vi fantàstic. Encara me'n recordo, això que no he begut mai, però era un vi que agradava. Va dir el mesurer, i acabo, que si volia, fixa't, després d'esmorzar, que ja pots comptar que devien haver begut alguna copeta, també. Va dir que si volia, jo era un crio, devia tenir 19, 20 anys. Ja festejava tot. Anava pel Maler, ja festejava amb tot, clar. Bueno, volia, i va dir que si volia, que em deixava una d'aquelles escopetes de caça carregada amb dos cartutxs per anar a donar un tomet per la finca, entre les pinyes, i si podia caçar qualcom bonic, o perdiu, o tòrtora, o... I jo, pobre de mi, que d'aquella feixó no en sabia res, d'escopets, d'aquests trastes no en sabia res, vaig agafar l'arma, carregada per primer cop a la vida, i ja em teniu gambant pel mas de Riera, entre ceps conreats, cercant una possible peça. Res de res. I tan sols vaig veure cap avió enlairat. Res que volés. O de rama, ni una trista garça per donar gust al gallet, perquè almenys si veus una garça dius, aviam què passa. Res, així que vaig tornar l'arma a les vitrines del mar Riera
impoluta i neta de foc. I aquí s'acaba aquesta història de les pistoles i de les armes de foc. Gràcies, amics, per la presència. Com va pujar? Anna, l'Anna puja i després de l'Anna. Vinga, va, no et vols cantar res, no? Ah, vinga, va, vinga. L'Anna Maria se queda propietària del compte a compte. Bona tarda a tothom, espero que se'n senti bé. És realment un moment improvisat perquè no tenia pensaments d'expressar-me de cap manera. Tots els que estem aquí som diferents. El nostre company, Ramon Rosselló, és matemàtic, és exacte, sap emplear els adjectius. I abans de tot això és un molt bon amic. I sempre, sempre em diu, Anna, jo voldria que tu em cantessis una cançó, però és que jo us tinc a dir, de veritat, sense falsa modestia, que jo no soc cantant. En francès! Ni sé cantar. I a més, bueno, jo he viscut molts anys a França i tinc nostàlgia, pues, dels cantautors. M'agrada molt Yves Montand, m'agrada Bach, m'agraden cançons que, més que cançons, són paraules entonades. I un dia, per casualitat, em va sentir cantar L'Ifeu Mort, Les Fulles Mortes. I bueno, i avui m'ho diu i per què no? Per què L'Ifeu Mort? Però us demano indulgència perquè ja veureu que no soc cantant, l'única cosa que pretenc és que ho passeu bé i que el nostre amic, doncs, per fi, pugui escoltar aquesta cançó que tant em demana. Us faré una miqueta, 5 cèntims de què parla, no? Aquesta cançó és una cançó nostàlgica d'amor, és una cançó de dos amants que s'han tingut que separar i que un al final fa un passeig per la platja i se'n dona compte que les fulles de la tardor, el mateix que la sorra del mar, s'acaben esborrant. I llavors, clar, és una cançó que ens parla d'una persona que estimava i que ja no hi és. I jo, bueno, asseguda, no sé si em sortirà tan bé, però hi posaré tot el meu cor i us demano moltíssima indulgència. D'acord? Molt bé. Vinga, som-hi. Per tu. Gràcies. Je voudrais tant que tu te souviennes des jours heureux où nous étions amis. De ce temps-là, la vie était si belle et le soleil plus brillant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle. Les feuilles et les regrets aussi. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu chantais. C'est une chanson qui nous ressemble, toi qui m'aimais et je t'aimais. Nous vivions tous les deux ensemble, et on s'aimait, et on s'aimait. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit, et ma main efface sur le sable le nom des amants désunis. Ja està. Voldria aprofitar en aquest temps de pandèmia, pues, no parlar de mi perquè seria pretensiós, però voldria comentar-vos que tal com jo em sento és que les coses no seran mai més com abans, però que esperem que seran molt millors, que ens podran acostar, que ens podrem estimar, que ens podrem descobrir,
sobretot descobrir a través del que sigui, la cançó, la paraula, la pintura, la música, però que ens puguem agafar la mà i que puguem dir som sobrevivents, però estem aquí. Una abraçada per tots. Molt bé. M'ha apostat perquè és una cançó que fa molts anys ella ens ensenyava el francès aquí. Alguns de nosaltres ja ensenyem poc o molt, i així, però doncs ella és una... és francesa, vaja, és francesa, vull dir. Té uns estudis francesos. És catalana. Soc catalana i viscut molts anys a França. Molts anys. I després també vas donar classes a la Caixa, també. Vull dir, doncs que... Quan era jove. Temps era temps. Va. Vinga, moltes gràcies per la cançó. T'ha faltat la música, però no cal. I com que avui no teníem a la companya, doncs avui hem aprofitat per fer cantar Les fulles mortes, Le fill mort. Le fill mort. Merci beaucoup. Merci, si vous voulez monter. Non, en vous, oui, no vous. No vols pujar, dius, eh? Sí, no, pujar, sí. Oui. Va, home. Petit aplaus, com ho dic, ja t'explico jo. Mare de Déu. Que vulgui. Que la saps molt llarga. Bueno, jo el que us he explicat és una cosa molt personal meva, eh? I es tracta del següent. Tu me dius que les coses s'arreglaran i que farem més bons camins i trobarem coses més positives i tal. Jo no sé. No, jo simplement crec que el tema de les malalties aquestes les anivellaran, perquè ells mateixos són els que les han format, perquè això està més clar que l'aigua. Això ho podran anivellar, però el tema dels treballs, de la feina i tot això és tan complicat, perquè no ho porta una persona, ho porten moltíssimes persones, i això no té una regla fàcil, perquè cada vegada anem a més misèria. Això és un punt de vista que tinc jo. El que passa és que tot el que són coses com, per exemple, la vida en si, bàsicament, el que és l'amor, el que són, no sé, les poesies, certes coses que la gent fa voluntàriament, això no pararà mai. I cada vegada hi haurà més coses amb més profunditat i amb més sensibilitat, perquè la gent ho té dintre i ho ha de treure. I llavors això serà, no dic que sigui més fàcil, serà més natural. Que les persones estimaran més o menys. El camí no és gaire maco. La previsió que s'està veient, la gent fa el que pot, però hi ha potser unes certes llibertats determinades que ho estan enredant tot una mica. Perquè, si us fixeu, nosaltres som fruits d'una família. Cantes amb una família, doncs hi vivia l'avi... Tot una generació, o a vegades diverses generacions. Avui en dia no. Una persona ja té l'edat de 14 anys, ja vol ser lliure, ja vol menjar del món... Clar, tot això es va multiplicar. La veritat de la veritat és que el jovent, en general, és molt bo. És un jovent que està capacitat per estudis, per fer coses tècniques molt bones. I el tema de l'amor, com que necessita primer formats per tirar endavant altres coses, és bastant complicadet. Però bé, tinguem esperança, perquè en definitiva és el que ens porta els costos, l'esperança, i pensem que ho hem de pensar així, perquè és la nostra base, que s'ha d'arreglar d'alguna manera, i encara que ara estem patint coses bastant fortes, que això s'aniran reduint i s'aniran en equivalent. Però hi ha un tema molt important, que ningú ens arreglarà res. Hem de ser nosaltres els que, en definitiva, s'han de fer una espècie de projecte, de marcar un camí, que no vol dir que se segueixi, es compleixi, sinó que s'ha de marcar un camí qui ets tu, què vols fer i què podries fer. I llavors, dintre d'aquest camí, anar tirant endavant i llavors anar recollint el que puguis. Me vinc a referir a recollir el que puguis, perquè avui en dia una persona sola, doncs és poca cosa. Necessita sempre
un acompanyament, un recolzament. A vegades aquests recolzaments són simplement teòrics i de feina, o no ho sé, o parles amb una persona i resulta que t'ha sortit la llumeta d'algú determinat. I allò doncs ho vas portant a la pràctica i tal. Que això s'ha construït amb parella i tal. Bueno, doncs endavant, però una persona sola, desgraciadament sabem el que és. I costa molt perquè tenim una maquinària interna que ens fa doncs, pensar a vegades amb els records que han passat, que per descomptat uns són positius i els altres no són tan positius, però els records que fins i tot han sigut positius a vegades ens provoquen una nostàlgia, ens deprimeixen una mica i aquestes baixades que tenim ens costa molt recuperar. Sí que estem acostumats a que de tant en tant se'n toca una, no? I has d'anar recuperant, però hem de posar els nostres esforços a recuperar. I hem de posar els nostres esforços a que quan una cosa, per lo que sigui, preveiem que no ens ha de convindre, hem de ser els suficients forts d'anar-nos separant d'allò. Anar-nos separant i buscar altres coses que diuen que quan es tanca una porta se n'obre una altra. Mentre les tenim totes obertes, o sigui, podem sortir per allà on vulguem i també podem tancar per allà on vulguem. Costa moltíssim, però hem de fer esforços. La vida, simplement, al respirar, i és un gran esforç que tenim que fer. Perquè, bueno, qui més qui menys, ho sap que quan hi falla una miqueta la respiració, ja no val per res. Jo agraeixo la vostra atenció, però en definitiva jo no tenia res preparat per dir, i simplement us faig un petit comentari que d'alguna manera em surt del cor i us dic amb molt de carinyo. Moltes gràcies. Va, però sí que la Maria Àngels de Reus, que ho fa molt bé, que també ha tret premis la setmana passada amb el concurs de mossèn Cinto Verdaguer, i ara ens ha enviat un correu telemàtic, com sigui, i el Jordi ens ho farà, no? Sí, però avui ho farem una mica especial. La senyora Angelina deia que no, que se sentia més la música que la televisió. Tornem a començar, perdoneu, coses del directe. Camilleres. Avui us llegiré una evidència viscuda, no gaire llunyana, he viscut avui mateix, encara que el passat s'ha presentat cap a mi. I diu així. Avui, quasi a migdia, quan la calor d'aquests dies tocava el cenit, i jo sincerament estava baixa de moral, he rebut la trucada d'un bon amic, d'un amic de l'infància. La seva veu, que a milers de quilòmetres està de mi, l'he sentit propera. Com ho coneix de petita, tan sols escoltant la meva veu, esbrinava que no estava gaire bé. Què passa amb la Maria Àngels? Aquell somriure etern i la veu melodiosa. A l'instant, he arrencat una rialla. Hem parlat d'ara, de la pandèmia, del futur, del passat. No ens calia parlar. Les emocions i els records parlaven per si sols. Durant la conversa, observava les ombreres, l'ombra que ja fa el jardí i el garrofer, que dona aquella frescor que calem en les hores de calor. S'alçava un bri d'aire suficient per fer bellugar les fulles. I els records anaven tintinejant el moment. Una ona d'emocions em colpejava. Estius, de dies llargs, hores a la platja, passejades en bicicleta, carreres de natació a la piscina, berenars de pa amb tomaca, mafia, refresc, llet fresca amb cacaolat, orxates, gelats. Benvingudes, comiats, esperant tot l'hivern, un altre estiu. Mentrestant, les postals de Nadal o alguna carta despistada. Troballes amb els amics, partits de petanca sobre la sorra quan els caps vespres lliscaven. Adolescència, primeres discoteques. Algun cigar a amagades dels pares. Volíem parar lliscada a les nits per no tornar ja a casa.
El temps passava amb la llar. Mirades d'uns amics inseparables. No volíem que ningú ens fes mal. Sempre volíem el benestar de l'altre. I ens prometíem la felicitat, a no deixar de somriure. Després vingueren uns anys de distanciament. Tu a Alemanya, jo aquí. Amb les nostres vides, fins ara fa uns anys, que passaves per la porta i em digueres, em coneixes? Sóc el Tom. I és clar que et conec, no has canviat. I tu tampoc, sempre somrius. Ho vas prometre. M'escoltes, Maria Àngels? Tornant de l'encís dels anys passats. Sí, t'escolto. Però inevitablement el meu pensament estava veient en el ressò d'aquells anys de la infància, de l'adolescència. I com t'has sentit? M'has preguntat. I jo t'he respost perfectament. I tu m'has dit, doncs com tu em deies, en els meus mals moments, per molt difícil que visquis una adversitat, tot passa. Instal·la't en un vi del cor que encara que no es repeteixi, recordant-te que eres feliç, no dubtis que t'esperen uns altres també de feliços. Aquest any no vindràs en juny, igual a setembre o octubre, però amb la por de que el rebrot torni. I jo t'he dit, espero que no, que llavors ens podrem abraçar. Ens farem les abraçades d'ara, les perdudes i les que vindran. I et rebré, si Déu vol, amb un somriure amic. Tornarem a ser normals, espero que sí. Els petons i abraçades ja ens estaran permesos. I procurarem ser feliços, per almenys, encara que sigui la cosa més insignificant, que potser ha cobrat valor ara, com seure's a l'ombra d'una moreda i perdre's en moments, compartir històries, vida, tot. Bé, carinyets, espero que us hagi agradat. Ho he volgut compartir i, sobretot, anem agafant tots aquells instants que us van fer feliços. O inclús ara, encara que sigui un moment, jo, agafeu-los i asseguriu-los, perquè és el que ens portarem. I que la pandèmia ens deixi ja, que passi, que perdi la força, aquesta mostrança. I que continuem a tenir uns berenats, uns estius, a l'ombra d'una terrassa, d'una bugambilla, de sentir el ressò del mar, de perdre's en una muntanya i olorar els pins, l'olor a terra mullada o les flors. Què més? Que passeu una bona tarda i una forta abraçada. Molt bé. Moltes gràcies, Sandra. S'ha sentit molt bé, eh? Sí. Molt bé, molt bé, eh? I la cançó, s'ha agradat? Sí, sí. Home, la cançó s'ha acabat ja fa tot. Un dia ens l'has de fer, perquè ens entarem. Perquè no, així ens va deixar de casa que no ens entarem. Val. Bé, ara una mica d'història, perquè hem de fer de tot. I ara la nostra amiga i sòcia de l'Ateneu, en Rosa, ens farà una... Em veig que no portes paper, tu de memòria també, no? Vinga, va, endavant. I tancarà l'acte, doncs, qui l'ha de tancar, l'acte? Ja t'ho oblida. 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 Ja Bueno, la broma sempre va porque... Vosotros sabéis que la historia se divide en dos partes. Antes de Jesucristo y después de Jesucristo. Pues bien, Alejandro el Magno nació en el año 357 antes de Jesucristo, que me acuerdo, sin papel. Y en el año 357 antes de Jesucristo. Entonces, los dioses dominaban la sociedad. Y las personas creían que los dioses, todos los que venían a este mundo, por bueno y por malo,
lo daban los dioses. Bien, pues los dioses se reencarnaban en animales, en lo que era necesario para el momento. Así es que Olimpia, que era la hija del rey de Epiro, pues vosotros, claro, yo quería traer un mapa, pero como los papeles se me han olvidado. Bien, Epiro es un reino pequeño que estaba situado en Mesopotamia. Y Mesopotamia estaba situada entre los dos ríos Éufrates y Tigris. A la desembocadura de estos dos ríos estaba Epiro. Y había la capital de Epiro, era la misma Epiro. Bien, pues la hija del rey era Olimpia. Olimpia era la mujer de Felipo. Felipo era el rey de Mesopotamia. Claro, se casan como tenían que salir, pues claro, necesitaba la influencia de los dioses, claro. Pues bien, Zeus, que se había enamorado, no lo cuento, así el chiste, se había enamorado de Olimpia, pues se reencarnó en Olimpia en serpiente. Y él pasó arrastrándose por la habitación, subió a la cama y penetró dentro de Olimpia. Ya os podéis imaginar cómo penetró. Esto yo cuando estaba en el colegio, pues decían los alumnos, no sé qué, no sé cuántos, yo decía, y los moros o los que fuerais, o que queráis vosotros, penetraron en España, pues bueno, ellos unas risas y unos orgullos, porque había dicho penetraron, en vez de entrar. Bueno, si voy a llamar, era más bonito decir penetrar, ya, claro. Pero bueno, los alumnos ya sabéis cómo son. En fin, pues Zeus penetra dentro de Olimpia en forma de serpiente. Y Olimpia sueña que es Filipo, su marido, el que ha penetrado dentro de Olimpia. El caso es que están en el templo de la diosa Dodoma. La diosa Dodoma era la diosa encargada de que las mujeres se quedaran embarazadas. Bien, yo no necesitaba diosa, ¿eh? Dios mío. En fin, penetró y claro, se quedó embarazada. Pero ¿cómo tenía que ser Alejandro? Alejandro tenía que ser un hombre precioso, un diablo. Bien, porque era hijo de Zeus y de un mortal, que era princesa. Bien, cuando llega el momento, se va Filipe a Olimpia a hablar con su nodriza y a preguntarle qué significaba lo que había ocurrido, su sueño. Y le dijo su nodriza, esto significa que tú vas a ser la madre de un personaje de la historia enormemente importante. Bien, pues pasó el tiempo y nació Alejandro. Alejandro era hijo de Olimpia y del rey Felipo. Bien, Alejandro, cuando lo vio su madre, dijo, esto es guapísimo este hombre, esto es un dios. Claro, era hijo de Zeus, es un dios. Bien, pues, ¿qué ocurre? Ocurre que solo, siempre con su madre, su padre siempre en la lucha, en la guerra, en la batalla. Y la vida de Alejandro, bueno, esto es un inciso, la vida de Alejandro es muy larga, ¿eh? Así que yo voy a contar un poquito y otro día más. En fin, llega que Alejandro vive en las habitaciones de su madre, pero cuando se entera que viene su padre, pues se va corriendo a ver lo que dice su padre. Y claro, pues está tomando ejemplos que no debía tomar. Y está. O que sí que debía tomar, quién sabe. El caso es que va y viene su padre, viene Filipo, y él, cuando viene Filipo, se entera que Filipo está en el palacio, sale corriendo de las habitaciones de su madre,
y se va a las habitaciones de su padre. Claro, pues ya sabemos que en aquel momento pues se podían tener 3, 4, 5 mujeres las que uno le quisiera. Si a vosotros les conviene tener... Bueno, yo siempre pienso que la historia está mal escrita, ¿no? Porque 3, 4, 5 mujeres, caramba, ¿y los hombres? Sí, pero ¿y las mujeres? Claro, yo podía tener 4 maridos y no estaría viuda. Pero no ha podido ser. En este momento de la historia no puede ser. En fin, a lo que íbamos. Alejandro se va haciendo mayor, va teniendo amigos que se relacionan con ellos. Entre ellos está Ptolomeo, Incrátero, y Seleuco, y muchos más. Todos estos son amigos, por más amigo suyo, que es un poco más joven porque quizás le falta madurar un poco a Alejandro. Ya sabéis que aquello que dice que le falta un hermano. Ha nacido y le faltaba un hermano, pues eso. Alejandro era un poco guapera. Yo quería traer una fotografía de Alejandro, pero el libro dice que no es muy seguro que sea Alejandro, porque claro, 357 años antes de Jesucristo, pues imaginaros, seguro que no era Alejandro, solamente que como era un tío guapera, pues ya, Alejandro. Bien, pues Alejandro tiene un preceptor, un profesor que es Aristóteles, todo el mundo conoce a Aristóteles, y tiene otro que se llama Demóstenes. Todos son sus profesores. Su padre nada más quiere darle una buena cultura para que sea un nombre importante, porque al lado de Mesopotamia tenemos a Grecia, y Grecia es el, digamos, el no más de la cultura, mientras que Mesopotamia pues no, porque Mesopotamia es una tierra de arenas, dejamos de aluviones de río, y claro, es una tierra muy fértil, pero no tiene cultura. La cultura se concentra toda ella en Grecia. Grecia tiene el arte, Grecia tiene todo. Arte, arquitectura, música, todo. Y lo que quiere Filipo es que su hijo sea no sea artista, pero que conozca todo el arte, y que pueda expresarse correctamente, que es lo que a Filipo le gusta, porque él no ha tenido un padre que le apoyara y que le diera una cultura. Por eso Aristóteles será su preceptor, o sea, su profesor. Y aparte de que sea su profesor, también le rodea a su padre y alumnos de hijos que son hijos de nobles de Mesopotamia. Yo ya he pasado los 10 minutos y ya no hablo más, si no te dirá. Que es muy larga la historia de... Por eso. ¿Qué? La semana que viene. El mes que viene. El próximo día. Bueno, el próximo día. Pues el próximo día que el mapa. El próximo sábado de mes. Bueno, buen día. Jordi. Una cançó que és pròpia... No, cançó... Bueno, aquesta cançó pròpia, no? De Gipi no estava previst que jo intervingués, perquè he intervingut prou, però com que m'heu comentat que us agradaria escoltar la cançó Pensa amb calma, doncs jo, a permís de l'Esteve, que és el que tenia que tancar l'acte, jo que tancarà l'acte, doncs em colo al mig, per posar-vos la cançó i recitar-vos una de les poesies que he fet amb el llibre que dirigeix el Ramon Rosselló, el nostre vocal de literatura, que es diu El llibre Sentiments Poètics. Qui el vulgui comprar, li puc vendre preu d'Ateneu, 10 euros. I amb aquesta cançó, que es diu Amor, està dedicada a una persona que, bé, però no puc dir qui és, però està dedicada a una noia. I la cançó es diu simplement Amor.
Si fossis terra, jo seria de tu. I recolliria el fruit d'una rana de tresa. Seré fidel als camins que et solca la pell. I els rius secrets que travessen les entranyes. Si fossis mar, jo despertaria el riu per despallar-te de moltíssims egos. Si fossis pluja, et rebria tot nu. I si fossis foc, estimaria la teva ombra. Només et dic a tu, covardament, i em prego les mateixes paraules que fa temps. La pluja m'arriba al moll dels ossos i tornes a nit com un record de mi mateix. Ara és l'hora vermella de les guerres. Marco, la cera nova, amb llits altíssims. Estem a terra. Sóc a terra. Acull-me les hores. Sense el teu cos, cap no em vinifica. Jo torno a tu i els passos a la sort. Com si tanqués les portes a dins d'un claustre. Vull ser amb tu, vull sentir-te, vull tenir-te els meus braços. I vull sentir que els dos som un, sense compromisos, sense falses històries, totalment d'acord, nus i amb gran estimació. Vull ser teva i que tu siguis meva. Si fossis terra, jo seria la planta on acolliria després la ombra dels teus fruits. Si fossis terra, jo t'estimaria per sempre com es diu a la meva terra. Gràcies per estar aquí, gràcies per estimar-me i gràcies per ser part de mi mateix. Si vols, també? Sí, Galindo, no? Sí. Esteve Galindo tancarà l'acte, eh? Sí, senyor. D'aquesta tarda. Sí, senyor. Amb molta atenció t'escoltarem, sisplau. Eh? I endavant. Vull dir, estem dintre del que és el període de temps que tenim estipulat. Sí, no? Una hora perquè hem començat una miqueta més tard. Fins a les 12 tenim temps. Doncs vinga, endavant. Hi ha lunch, hi ha sopar, i més música. Ah, els he deixat de dir, ostres, he baixat Nespros, tot aquell que vulgui algú de Nespros, allà he deixat unes bossetes que n'hi ha molts. Hi ha Nespros del meu arbre, maturets, bons, completament sense sofetar, sense regar, sense res, completament ecològic. Qui vulgui, que n'agafi. Hi ha una bosseta allà i que n'agafi. Veieu? Vinga. Veieu? Això ho ha fet perquè m'ha castigat a mi. No, ho he fet perquè doncs, en tinc molts i he pensat en vosaltres. Però se li feia, vostè. No se li feia. Endavant, endavant. I vulguis després que n'agafi. Vinga, endavant. Esteve, com fas ara? Ara marxa l'Esteve. Bueno. Ja sóc aquí. Està aquí. Vinga. Ja sóc aquí. Vinga, Esteve. Vinga, vamos. Parla. Bona tarda. Bona tarda. Jo amb aquests micros no m'hi entenc. No cal. No m'hi entenc. Quasi a tu millor, sense micro. Se sent bé. Bueno, doncs aquí estem, feia dies que no ens vèiem. Senyor Rosselló, anirà el gra, eh? No es preocupi. Anirà la matèria. Els
professionals de la comunicació diuen que hi ha dues fases de la conferència dificilíssimes, que és l'inici, perquè la gent està distreta, i al final, perquè la gent està cansada. Suposo que això m'ha tocat a mi al final, tancar l'acte, però m'ho he posat. Per què és això? Per cremar com fa? Si jo vull fer menció ràpida, senyor Rosselló, quan vostè ha parlat de la faca, em permeten que us hi faci un petit comentari de la faca. D'aquestes faques, aquella armeria, no armeria, gabineteria que hi havia al carrer... Al carrer Canyelles, del pare, del que era, que s'ha jubilat i es va vendre la botiga. Però ara està allà al carrer Colón, eh? No ho sé. Sí, no és el mateix Colón. Sí, està al carrer Colón. Bueno, doncs, del pare del que ha sigut, que jo coneixia, per almenys, l'últim propietari de la botiga, del seu pare, tenia l'aparador d'una faca, així de llarga. Un dia me la va ensenyar, la va obrir, i era immensament llarga. Hi ha una cosa curiosa, el 1811, el setge d'aquí Tarragona, com tots els setges de moltes ciutats en totes les èpoques, va ser terriblement crua. Però el que molta gent no sap és que, com que els francesos, i no ho han fet només els francesos, sinó diferents personatges al llarg de la història, doncs, bueno, van arrasar amb la província. Per unes circumstàncies que no hi vull entrar, tampoc no vull justificar. Bueno, a la zona de Valls, el Morell i Constantí, hi havia pagesos importants. A molts d'aquests pagesos, els francesos, li van matar i violar a la dona i a la filla. I li va quedar un fill. Aquest senyor, com és obvi, estava carregat d'una quantitat de malfario que anava no solament a defensar la terra, sinó contra els francesos a nivell personal. Hi ha una estadística que diu que es connectaven els de Valls amb els de Constantí, el Morell, i el de Constantí, aquest senyor que li van violar la dona i li van matar, era el cap del que posteriorment es deia guerrilla, que després ells en deien brivalla, la brivalla. D'aquestes vaques així, senyor Rosselló, es calcula que els pagesos i la brivalla d'aquella època es van matar comparativament més francesos que el setge de Tarragona. Va ser... I aquesta faca, aquestes faques així, que les sabíem fer anar d'una manera pràctica, anaven que volaven. I els francesos també anaven que volaven perquè els hi saltaven al cap. M'ha vingut a la memòria, senyor Rosselló, això de la brivalla, perquè, a més, és un fet que diuen a les guerres, que moren soldats, però en realitat moren més civils que militars. Això ha passat amb totes les guerres i sobretot la Segona Guerra Mundial. El 1914 va ser una guerra més de posició, però la Segona Guerra Mundial. Civils moltíssims. Dit això, i que crec que els hi parat una miqueta l'atenció, amb això el meu company, el nostre company Jaume, ha tocat un tema interessant, Jaume, un tema social, polèmic, i que té moltes tetes. Jo no hi entraré. M'ha agradat molt. Anem de cara a la història, també. Al llarg de la història ens han explicat una quantitat de coses que sempre les escriu qui guanya. Clar, el que perd, a part que perd, sempre és el dolent. Això és obvi. Però hem tingut sort que el cine
el cine Hollywood, el que coneixem per Hollywood, ha donat, ha fet moltes pel·lícules que en moltíssims casos, no s'han ajustat a la realitat històrica, ni molt menys, ni molt menys. D'això volia fer una pinzellada, com es deia el programa d'aquest conte contes, i diu 14 mentides de la història que ens vam tragar sense registrar. Diu, el poder de convicció de Hollywood ens va explicar una sèrie de coses que algunes manipulades expressament i els altres per interessos polítics i lucratius han fet que molts episodis de la trajectòria del ser humà hagin transcendit de forma distorsionada. Estic traduint del castellà al català, perdoneu-me. La imaginació i l'èpica han maquillat la història i nosaltres ens ho hem cregut allò que al llarg de la nostra vida ens han ensenyat sobre els llibres de text. No tot el que diuen els llibres de text s'ajusta a la realitat. Per el que dèiem, qui l'escriu, si ha guanyat o ha perdut. Les obres d'art o el cine, sense posar-ho en dubte. Diu, hem parlat com historiadors i especialistes que ens han ajudat a desmentir 14 d'aquestes tergiversacions. Una miqueta així, no de història a història, però del que s'ha dit, diu Walt Disney no està congelat. Saben que han dit que Walt Disney està congelat? Doncs aquí diu una cosa. I aquí, si em permeteu, llegir en castellà. Diu, lo que nos han contado que Walt Disney, 1901-1966, Estats Units, allò que fa allò de, com presentem les cançons ara? Creador del ratón más famoso del mundo y de un imperio de entretenimiento infantil, lleva 52 años congelado cual lomo de merluza, esperando que llegue el momento en que los avances científicos permitan devolverle a la vida. Y aquí entrem al meollo del tema. Diu, lo que realmente ocurrió, la única verdad es que este hombre está hecho polvo literalmente. En 1966, Disney fue reducido a 3 kilos de cenizas 3 días después de su muerte, por cáncer de pulmón. Diu, asegura la especialista Nieves Concostrina, en la sección Pretérito Imperfecto, en la ventana, programa de la SER. Lo de la congelación fue una patraña desde el principio, añade, porque entonces seguimos creyendo que este criogenizado. El hecho de que su funeral íntimo no ayudó a atajar los rumores. Muchos percibieron este funeral como un acto secreto en vez de como algo íntimo. La familia ni desmentía ni confirmaba. Simplemente dejó que el rumor sobre la congelación de Disney creciera para alimentar la leyenda. Pero uno de los grandes responsables de que hoy sigamos creyendo en la criogenización de Disney es Salvador Dalí, el pintor catalán, perdón, que se creyó la historia de principio a fin. Dijo públicamente que él quería ser congelado como su amigo Walt Disney. Y claro, en un personaje famós, digo alguna cosa, y el mundo dio por hecho que efectivamente el creador de Mickey Mouse descansaba en un congelador. Aquesta és una de les històries que ens han fet creure que en queden moltíssimes. I ara m'agradaria canviar una miqueta el tema perquè no vull traicionar la base del conte contes, però almenys la part que em toca a mi. Diu, i m'agrada parlar de grans dones que han fet història. Que aquí no s'ha distorsionat, però simplement no s'ha parlat. I continuo dient i diré que hi ha dones molt importants al llarg de la història que resulta que qui tindria que fer ecologia positiva no ho fa. És a dir, sembla que haguem inventat la sopa de rap ara,
No. No ve del 1948, ni del 50, ni del 80, no. Ja parlem del segle passat i l'anterior. És el cas de l'Evelyn Becerín, creadora del primer processador de textos. Quasi res. De no ser por la mujer que hoy nos ocupa, probablemente no podríamos estar escribiendo este texto con un ordenador y seguiríamos dependiendo de las ruidosas máquinas de escribir. Y es que Evelyn Becerín, que estudió física en la Universidad de Nueva York en los 50 años y empezó trabajando precisamente para el fabricante de máquinas Underwood. Alguns les coneixem, aquestes màquines, perquè hi hem escrit. Diu, tuvo una de les idees més geniales del siglo XX, evidentment. Diseñar, desarrollar y comercializar el primer procesador de textos de la historia. Sí. Si tenim processadors es gracias a Evelyn Becerín. Cuando se puso manos a la obra, Evelyn ya tenía una amplia experiencia en el mundo de la informática, siendo la responsable del primer sistema de reservas de billetes de avión de la United Airlines y otro programa similar que servía para gestionar la contabilidad de la banca a nivel nacional. Aquesta senyora, quan va crear la seva empresa, va desafiar IBM, que és un monstre. Diu, en 1969 fundó su propia empresa, Redractron Corporation, que era la mejor manera de poder seguir llevando a cabo sus proyectos sin depender de jefes o de ascensos, que para una mujer siempre eran difíciles de conseguir. Así fue como se puso a trabajar en un ordenador del tamaño de una pequeña nevera. Imagineu-vos, ara són no res. Que procesara textos que bautizó como Data Secretary y que estaba destinado a mejorar el trabajo de las secretarias de todo el país sin saber que supondría toda una revolución en otros ámbitos de la sociedad, como el del periodismo, la investigación y la educación. Gracias a aquel artilugio que acabó de fabricar en 1971, su compañía, que había comenzado su trayectoria con 9 trabajadores, alcanzó los 500 empleados y se puso un paso por delante del gigante tecnológico IBM. ¿Qué no sabíamos eso? Además de ser una especie de pionera de Wall, Evelyn fue consultora de tecnología. Dirigió un fondo financiero de capital de riesgo que se dedicó a invertir en empresas emergentes y fue propietaria de 9 patentes. Como dijo la prensa neoyorquina, cuando murió el pasado mes de diciembre, Evelyn fue una mujer que nunca tuvo miedo de desafiar la norma. Unes paraules que tenen un gran contingut. És dir, una persona va dir una vegada que mata més la por que les pistoles. És una reflexió que, dit així, dius, home, pot ser dintre d'una bona quantitat, dius, no, tot sí. La por fa fer coses increïbles. I no trencar les normes també és nefast. Jo consideraria aquest tema de no trencar les normes com la persona que està agafada al passat i això li provoca no avançar al futur. Sí, els filòsofs, alguns, a mi m'agrada molt aquest tema, diuen que l'estar agafat al passat és no evolucionar. I a l'estar agafat a la norma, l'equivalent a dir, ah, no, no és el nostre problema, a més, què faràs, què pots fer tu? No, no t'hi compliquis la vida, això és nefast. Això és l'atràs de la societat. I quan s'arriba a la societat en un cert punt, és que quan arribem a un immobilisme, quan arribem a ja ho tinc bé,
quan arribem a dir que em solventin els problemes i així estem. Jo, des de l'Ego, sense cap pal·liatiu, li faria una abraçada immensa i uns petons immensos a l'Evelyn Berezín per la càrrega de positivitat que ens dona i la força que ha tingut aquesta dona. Jo penso així. Molt bé. Bravo! Som 2:49, senyor Consellor. L'efecte és que són les reflexions. Ja no em considero una virtut, sinó un defecte, reflexiono molt. I de les paraules, per petites que siguin, com les que tu has dit, Ramon, de la faca, m'ha vingut a la memòria la gran labor que vam fer en defensa de la terra aquests pagesos de Moret, Constantí i Valls. De dues noies sobre meditació, ioga i relaxació. Us esperem a tots i a totes el proper dijous. I el diumenge hi haurà... A la Costa Daurada, Nechoya Universal, Imperial Tàrraco. Les seves platges són daurades pel sol que puja del bon matí des de llevant. Imperial Tàrraco. Tens una eterna primavera, fresca i florida, com un moment farcit d'esport.